bona tarda a tothom. Senyor president de la secció filològica, senyor president de la Societat Catalana de Pedagogia, membres de l'Institut, autors, amics, l'Institut d'Estudis Catalans ha volgut acollir l'acte de presentació de la publicació Resultats del model lingüístic escolar de Catalunya, l'evidència empírica, en un gest inequívoc de reconeixement a la vàlua i a la transcendència acadèmica i social d'aquest estudi que han portat a terme Miquel Estrombell, Llorenç, Andreu Barratxina, Helena Cintes, Melina Aparici, Joaquim Arnau, Aurora Bel, Montserrat Cortés Colomer, Carme Pérez Vidal i Ignasi Vila. Sota l'impuls de la càtedra Linguamont, UOC, i els estudis de Psicologia i Ciències de l'Educació de la Universitat Oberta de Catalunya. Una recerca que ens implica pel seu interès i pel seu àmbit, a la secció de Filologia i a la secció de Filosofia i Ciències Socials, com també a les societats filials d'aquests mateixos àmbits, i especialment a la Societat Catalana de Pedagogia, que ha dedicat una atenció preferent al bilingüisme i al multilingüisme en l'àmbit educatiu. La monografia plega els resultats de la recerca entorn d'algunes qüestions que, arrel del nomenat model català d'immersió lingüística, s'han formulat no sols els estudiosos de la pedagogia, la psicologia i la filologia, sinó multitud de ciutadans i ciutadanes. Heu-les aquí. L'anomenada immersió en català crea algun dèficit en els no catalanoparlants? Quina és la situació del nostre alumnat comparat amb els altres? És bon nivell de castellà assolit al final de l'escolaritat? L'alumne no catalanòfon presenta dèficits de coneixement del català si el català és present a l'escola? El bilingüisme afavoreix l'aprenentatge d'altres llengües? Els bilingües presenten avantatges cognitius? Els fets han volgut que aquestes evidències empíriques que responen a aquestes qüestions es publicitin l'endemà de la sentència del Tribunal, que representa un gravíssim atemptat contra el model escolar català. Una prova més de que, tal com afirmen Miquel Estrombell i Llorenç Andreu Borratxina, el pròleg, els atacs contra aquest model, lloat pel Consell d'Europa, no es basen en criteris pedagògics o sociològics, sinó en criteris eminentment polítics. Una evidència més de la gravetat de la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut de Catalunya aprovat en referèndum. Tot i el tecnicisme de que sols afecta a un decret superat per la Llei d'Educació de Catalunya, el sentit, jo crec que el sentit de futures interpretacions és ara ben clar. Tant de bo, com es diu, som on érem. I es reivindiqui que, com diu el Constitucional, que ha de ser el govern de Catalunya el que ha d'establir la metodologia per assolir l'aprenentatge del català i el castellà amb els bons nivells de competència, amb bons nivells de competència per ambdós. Aquesta és una sentència que atenta gravíssimament, com he dit, contra la transmissió de la llengua i la cultura que s'espera d'un sistema educatiu en un país, això sí, normal. Però alhora mostra una voluntat subjacent, i això crec que és el més perillós, de dividir la societat catalana per raons de la llengua i per raons de la cultura. Una prova més de que aquella sentència, la de l'Estatut, clausurava definitivament l'intent portat a terme pel catalanisme polític des del segle XIX de trobar un encaix a Espanya per poder desenvolupar la nostra pròpia personalitat cultural, lingüística, política, econòmica i social. Una mostra més de que els que havíem cregut que la transició obria en aquest sentit un nou temps, ens hem quedat ara sense arguments. Jo els convido a que sobre això llegeixin la pàgina web de l'Institut les declaracions de la Societat Catalana
d'estudis jurídics de l'àmbit de la nostra secció i també la declaració de la Societat Catalana de Pedagogia. Malgrat tot això, saludem doncs aquesta publicació oportuna com mai per tal de que qui es vulgui apropar sense prejudicis, és a dir, sense prejudicis, sense judicis previs a aquesta temàtica, trobi elements per intel·ligir i comprendre una realitat educativa exitosa com la qualifiquen amb tota la raó els autors de la recerca. Moltes gràcies. Permeteu-me que saludi també en nom de la secció filològica tant el president de la secció de Filosofia i Ciències Socials que acaba d'obrir aquest acte, com tots els assistents i els ponents. Intervindrà en primer lloc Miquel Strubel, que és el director de la Càtedra de Multilingüisme de la UOC i coordinador de l'obra. Moltes gràcies, senyors presidents. Això de tenir un president a cada costat imposa molt. Senyores, senyors, amics, en primer lloc hi ha dos seients, tres seients buits i em sap greu que hi ha gent a darrere, que us podeu posar tranquil·lament aquí davant. Va, animeu-vos, va. Vull començar amb un triple agraïment. Primer, per l'aixopluc de l'Institut d'Estudis Catalans. Recordem que la secció filològica acaba de celebrar el seu centenari, lligat estretament amb les dues màximes figures filològiques de l'època, el mallorquí mossèn Alcover i el químic català Pompeu Fabra. Segon agraïment, els autors, en tots els casos reconeguts especialistes en les seves matèries, que han redactat els continguts del llibret que presentem, i especialment a la doctora Helena Cintes, que ha estat la principal coordinadora de la preparació del contingut per a la seva publicació. Tercer, a tots els assistents a l'acte, incloent-hi els que ens segueixen en directe per internet. Sempre hi ha moltes activitats i avui fins i tot una al centre de Barcelona que coincideix en part amb la motivació d'aquest mateix acte. I encara hauria d'afegir, òbviament, un agraïment, que no és obvi fins que el digui, al Departament d'Ensenyament, aquí representat, que farà arribar molts exemplars d'aquest llibret a moltes persones claus del sector educatiu. Us explicaré breument l'origen del llibret. Després de veure, sobretot a la premsa madrilenya, per dir-ho així, tot un seguit de falsedats sobre el nivell lingüístic i acadèmic dels nostres escolars, el company Llorenç Andreu i jo vam pensar d'organitzar un acte enfocat a la premsa per presentar dades objectives d'estudis contrastats sobre la realitat educativa catalana. Vam fer l'acte al Col·legi de Periodistes, justament, el juliol de l'any passat. El context immediat era la campanya mediàtica, sobretot amb seguiment i altaveus des de fora, a l'ofensiva judicial per desacreditar el model educatiu català pel que fa a la llengua catalana com a principal llengua vehicular. No va ser l'any passat l'únic acte. El moviment Som Escola va néixer després d'aquella sentència del Tribunal Suprem de finals del 2010 i també es va fer la declaració d'un bon nombre de psicòlegs. Es deia: la Universitat Catalana defensa la immersió lingüística, i diu: un model com el català, diu, entre moltes altres coses, un model com el català no limita en absolut el rendiment acadèmic pel que fa al coneixement de les dues llengües oficials.
Com que m'han donat 3 hores i mitja per fer la presentació, és broma, ja em coneixeu, òbviament no repassaré totes les pantalles de tots els signants d'aquesta declaració, però veureu que hi ha totes les universitats àmpliament representades entre els signants d'aquesta declaració de 26 de gener. Va, ja està, va, ho havia de fer, doncs ho he fet. L'octubre del mateix any 2011, la Societat Catalana de Pedagogia fa una declaració en relació amb les bases científiques, pedagògiques i socials de l'escola catalana i la immersió lingüística. No és estrany que les tres iniciatives vagin en el mateix sentit, recolzant-se en la ciència per defensar un model que funciona bé. El nostre acte de l'any passat obtingué un cert ressò mediàtic i van participar Melina Parisi, Joaquim Arnau, Aurora Bel, Montserrat Cortés Colomer, Carme Pérez Vidal i Ignasi Vila, les mateixes persones que van acceptar de convertir les seves aportacions, en algun cas enriquida per estudis més recents, en forma de les aportacions en aquest llibret. Avui publiquem i difonem la versió escrita d'aquell acte a càrrec dels mateixos autors i sota la coordinació de la doctora en Sociologia Helena Cintes. Aquest acte d'avui subratlla una de les principals missions del món acadèmic, de cercar la realitat, de destriar entre la veritat i la superstició, per dir-ho suaument. Un cop alliberades del control inquisitori i de l'obscurantisme, la ciència i la tècnica són els grans responsables dels grans avenços en la condició de l'espècie humana, de tot allò que ens separa i ens distingeix dels altres animals vertebrats. Si vivim més que els nostres rebesavis, és gràcies a la ciència. Si la Terra alimenta una població mundial 6 vegades més gran que fa escassament un segle, és gràcies a la ciència. Si podem parlar en directe amb algú situat a San Francisco, fins i tot veient-li la cara, és gràcies als avenços tècnics. Si sortim de l'aeroport del Prat, podem arribar a Melbourne, sense passar per Madrid, en 26 hores, és gràcies als avenços tècnics. Si s'han pogut salvar milers de vides amb vacunes, amb campanyes de prevenció, amb l'exclusió del tabac dels espais públics, és perquè la ciència ens ha indicat la via i n'ha demostrat l'eficàcia. A la vegada, la ciència també alerta dels límits, de les conseqüències dels excessos, dels perills del mal ús dels avenços tècnics. El científic, l'acadèmic que fa recerca, té una gran responsabilitat davant de la societat. Pel que fa a la política, l'any 96, l'Institut d'Estudis Catalans va fer una declaració sobre la unitat de la llengua, afirmant la convicció que en qüestions de llengua és convenient que l'acció política estigui d'acord amb el coneixement científic. Quan l'acadèmia exerceix aquesta responsabilitat social davant de l'odi, la ignorància, els estereotips i els prejudicis, i contra les ideologies sovint camuflades de dominació, la ciència, l'acadèmia, s'exposa naturalment a ser tillada de poca equànime o de partidista. Assumint aquest risc, doncs, en Llorenç Andreu i jo, que vam promoure l'acte de l'any passat, no volem passar aquesta oportunitat d'expressar públicament el que ens sembla que és la nostra obligació moral de fer. Com diem en el pròleg, en els darrers temps el model ha rebut fortes crítiques i atacs des d'estaments que molts altres han identificat com de caire espanyolista. Ara bé, si analitzem els resultats acadèmics i l'acceptació social que obté, conclourem que els atacs no es basen en criteris ni pedagògics ni socials, sinó merament polítics. Polítics. Desenes de milers de pares valencians es veuen frustrats cada any en el seu intent de matricular els fills en llengua catalana, per ells valenciana, d'acord amb la mateixa normativa de la Generalitat Valenciana. I sembla que no passa res.
Jo fins ara he fracassat amb els intents d'obtenir de l'Agència Valenciana equivalent al Consell Superior d'Avaluació del Sistema Educatiu Català els resultats d'un estudi que em diuen que s'ha fet que permet comparar els nivells assolits de llengua catalana i de castellana entre els alumnes que segueixen l'escolaritat en els diferents models lingüístics escolars. En canvi, per 10 o 4 o 100 famílies a Catalunya, sembla que tot el sistema trontolla, que els tribunals amenacen el model educatiu democràticament consensuat fa més de 15 anys, pràcticament 20 anys. Els intents de fragmentar el català són constants i d'una agressivitat inusual a l'Europa occidental. Les barbaritats que s'arriben a dir, encara avui, sense anar més lluny, a CASP, no fa ni 10 dies, es van reunir representants d'entitats de València, de les Illes i d'Aragó per fer una sèrie de diatribes, pràcticament totes en castellà, tot s'ha de dir, contra un suposat catalanisme imperialista. Una presentada com a catedràtica d'anglès, d'institut, molta honra, però no ho diu, sembla que realment creu que el català és un dialecte del provençal, que el valencià existia abans que hi arribés Jaume I i que quan mossèn Alcover es lamenta del baix prestigi del català en segons quins ambients, està expressant la seva pròpia opinió. A les Corts d'Aragó s'està a punt de debatre la derogació de la tímida llei de llengües, una tímida defensa legal dels drets lingüístics dels parlants de la nostra llengua a la Franja, obtinguda més de 10 anys després que l'Estatut corresponent hi comprometés el legislador aragonès i després de dues recomanacions, són crítiques, per part del Comitè de Ministres del Consell d'Europa. La nova llei, pel que sembla, suprimirà tota referència al fet que les parles de la Franja són catalanes, tret esclar del nord, on són aragoneses, i les anomenarà aragonès oriental. És com si els peruans decidissin negar l'espanyolitat de la seva llengua, trencar amb la Real Acadèmia Espanyola i dir-ne peruà. A les Illes Balears s'està fent passos enrere pel que fa als drets lingüístics dels habitants. Com sabeu, la nova llei de la funció pública només serà obligatòria acreditar el coneixement d'una de les dues llengües oficials per accedir al funcionariat, o més ben dit, serà obligatori saber castellà, i els ciutadans quedaran lingüísticament desemparats. Amb l'excusa de la crisi econòmica, han tancat una de les úniques televisions que feia tota la programació en català i han eliminat els ajuts públics que permetien un cert suport a la nostra llengua. A la Comunitat Valenciana, no us avorriré, però sabeu que està contra les cordes la més potent entitat cultural del País Valencià, amb una multa monumental a causa dels repetidors de TV3 que s'havien instal·lat feia més de 15 anys. Davant d'aquesta ofensiva, què ha de fer i què pot fer el món acadèmic? Jo crec que hem de recordar les explicacions del docte i molt enyorat notari Josep Maria Puigcelelles sobre què vol dir que una llengua sigui oficial. Senzillament que els ciutadans tenen dret a relacionar-s'hi vàlidament en aquella llengua i que l'administració competent s'ha d'assegurar que a totes les escoles s'ensenyi com a assignatura. I el dret de triar la llengua de l'escola dels fills? Els juristes diuen que aquest dret no és universal ni és fonamental. El dret recollit als instruments internacionals és a l'educació i lògicament no és exercible si s'ensenya en una llengua que el nen no s'entén. Però els mecanismes introduïts al sistema català van ser creats inicialment justament per nens de llengua romànica. Poc problema hi ha d'haver. Tornant a l'opció lingüística a l'educació, l'administració pot legislar en aquest sentit, com ho ha fet el País Basc i el País Valencià, però no s'ha fet a Catalunya, perquè el Parlament, des del primer dia, ha volgut un sistema socialment integrat, cohesionat, i vol, a més, que tots els alumnes acabin l'escolarització obligatòria amb un bon domini de les dues llengües oficials. El món acadèmic ha de fer els possibles per il·luminar el gran públic amb dades objectives i contrastades perquè una ciutadania més instruïda és una ciutadania més lliure i democràtica. I la intenció dels impulsors d'aquesta publicació és contribuir
en aquesta direcció. Hem de ser realistes. El nostre humil llibret no canviarà tot això, però sí que donarà arguments davant de gent mal informada o mal intencionada quan intentin de distorsionar els èxits del nostre model i algú els vulgui desemmascarar. I justament, com sabeu, quan acabàvem de preparar aquesta intervenció ahir mateix, surt un nou cop del Suprem espanyol a la immersió en ensenyament infantil. El Tribunal, i cito, anul·la el caràcter vehicular del català en aquest període formatiu entre els 3 i els 6 anys. Aquestes sentències, que no es van dictar als anys 80, que no es van dictar als anys 90, estan influïdes, estem convençuts, per les campanyes, que n'hi ha una, a gran escala de desprestigi dels catalans i en contra de les nostres institucions. Els magistrats, en definitiva, són humans. No ho dic per defensar els tribunals espanyols, dic per denunciar aquestes campanyes insòlites a Europa Occidental. En aquest cas, com sabeu, la reacció popular no s'ha fet esperar, les entitats en defensa del sistema escolar català Som Escola van reaccionar, i no ho llegiré, però hi ha hagut un autèntic allau de piulades a Twitter, fins al punt que Som Català ha estat, doncs, trending topic, com diuen, la primera cosa més popular en aquests moments. Jo reclamo, per acabar, el sentit d'aquell manifest pel sentit comú i el plurilingüisme equitatiu del 2008, que va sortir després d'un altre manifest més propi de temps molt pretèrits, i per tant demano un estudi, la difusió del que diu la ciència i el reforçament de la societat catalana davant d'aquestes coses. Deixeu-me acabar, si més no, amb un punt d'humor, i en nom del Llorenç Andreu, aquí present, i el meu propi, moltes gràcies. Gràcies. Gràcies a vostè, doctor Miquel Strombell. I té la paraula la senyora Helena Cintes, doctora en Sociologia i coordinadora de l'obra. Que no és esquerra. Exacte, molt bé. Doncs moltes gràcies. Bé, l'encàrrec que vam rebre fa uns mesos per part del Miquel Strubel va ser el d'elaborar una publicació, que és l'ara a la que ara teniu entre mans, que havia de ser feta amb una voluntat clara de ser molt divulgativa i accessible a tothom. L'interès que hi havia era apropar al món acadèmic, al conjunt de la població, apropar els coneixements que la ciència ens ha donat, ens ha portat, i que podien ajudar a argumentar, a construir un conjunt d'idees molt ben fonamentades sobre el model lingüístic escolar a Catalunya. Gràcies a la capacitat i a l'esforç dels autors i les autores que han recollit en molt poques pàgines un gran gruix de dades empíriques i d'estudis i recerques a les quals han tingut accés i les han presentat de manera entenedora per a pràcticament qualsevol persona. Hem intentat que sigui una lectura fàcil, que amb unes dades molt il·lustratives qualsevol lector es pugui fer una idea de quina és la realitat en aquest àmbit. Aquesta publicació, què ens aporta respecte al que hi havia fins ara? El que ens aporta és una síntesi molt acurada que ens permet conèixer molt millor la influència del model lingüístic escolar de Catalunya en l'alumnat. I amb ell disposem ara d'un argumentari sòlid, científic, rigorós, clar, entenedor, dels avantatges que aporta aquest model.
La publicació l'hem estructurada en 6 preguntes que eren les que ja s'havien plantejat en l'acte anterior i les hem encarregat la resposta d'aquestes 6 preguntes a diversos especialistes. El que faré serà explicar molt breument algunes de les principals conclusions a les que arriben els autors. No m'explayaré en totes elles, en faré un resum molt breu i us convido a que feu lectura de la publicació per tal d'aprofundir en totes les explicacions que hi són recollides. Començarem per la primera pregunta. La plantejàvem a l'Ignasi Vila de la Universitat de Girona i la pregunta és: els alumnes castellanoparlants acaben l'escolarització obligatòria en dèficits en els coneixements escolars per culpa del fet d'estudiar en una llengua, la catalana, que no és la seva? Bé, l'autor en aquest cas ens fa dos tipus d'anàlisis. En el primer cas estudia els resultats obtinguts amb les proves PISA, les de competències en ciències, matemàtiques i comprensió lectora, i arriba a una conclusió molt clara, que és que l'alumnat castellanoparlant de Catalunya se situa en la mitjana espanyola quant als coneixements escolars. Després, compara els resultats de l'alumnat castellanoparlant de Catalunya amb el de la resta de comunitats autònomes i hi troba diferències, però també conclou que les diferències no són derivades de la llengua, sinó que en tot cas semblen, i llegeixo textualment, semblen relacionar-se no amb la llengua d'escolarització, sinó amb variables implicades en la pràctica educativa i l'organització escolar. Com a il·lustració d'aquestes conclusions he escollit una de les taules que estan recollides en la publicació, on podeu observar que la puntuació que té l'alumnat castellanoparlant a Catalunya, seleccionant els que són castellanoparlants, en comparació a la mitjana d'Espanya, en els 3 aspectes avaluats en PISA, ciències, matemàtiques i lectura, són molt similars. Per tant, es pot concloure que en cap cas no tenen dèficits derivats de que hagin d'estudiar en llengua catalana. Pel que fa a la segona pregunta, els alumnes del sistema educatiu català tenen dèficits en els coneixements escolars en comparació amb alumnes d'altres contextos? I aquí ens responia el Joaquim Arnau de la Universitat de Barcelona. El professor Arnau també fa una sèrie d'anàlisis. En primer lloc, utilitza la informació recollida en una recerca feta en alumnat de quart de primària en els anys 90 comparant els que estaven en programes d'immersió lingüística amb els que no. I la conclusió a la qual arriba és que els alumnes del programa d'immersió obtenen puntuacions significativament superiors respecte als alumnes escolaritzats en castellà pel que fa als coneixements escolars en matemàtiques. Després, analitza també les avaluacions de PISA del 2009, que és una de les informacions de referència al llarg de tota la publicació, i el que en conclou és que els resultats escolars dels alumnes de Catalunya són millors que els de l'Estat, que és un context on la majoria d'alumnes segueixen programes monolingües, excloent el País Basc, Galícia. Per tant, si mirem, ara veurem algunes de les dades, els resultats escolars dels alumnes de Catalunya són millors que els del conjunt de l'Estat i que en relació a l'OCDE, Espanya sempre, el conjunt d'Espanya sempre se situa per sota del promig de l'OCDE. Catalunya, en alguns aspectes, com són la comprensió lectora i la competència matemàtica, se situa per sobre i en competència científica per sota. Aquí teniu, respecte a aquesta última afirmació, teniu les dades que ha recollit l'autor. Us he assenyalat en vermell encerclat la posició de Catalunya respecte a l'OCDE i respecte a Espanya. En totes 3 competències sempre està per sobre d'Espanya i tal com he explicat, en algunes
està per sobre i en altres per sota en relació al promig de l'OCDE. Per tant, la conclusió també sembla bastant òbvia, que és que en cap cas els alumnes de Catalunya no tenen dèficits en els coneixements escolars pel fet de pertànyer al sistema educatiu català. La tercera pregunta formulava: els alumnes acaben l'escolarització obligatòria amb dèficits en els coneixements de castellà pel fet d'estudiar principalment en llengua catalana? I aquí qui ha contestat és la Montserrat Cortés Colomer de la Universitat de Barcelona. L'autora analitza dades recollides en diversos estudis i especialment en els resultats de les proves elaborades per l'Instituto de Evaluación i el Consell Superior d'Avaluació del Sistema Educatiu. Aquí les dues conclusions principals són que, primer, les dades demostren que els infants i joves catalans no saben menys castellà pel fet d'estar escolaritzats en català, i en segon lloc, és més, saben tant o més castellà que els infants i joves de la resta de l'estat espanyol. He escollit també una gràfica i una taula per reflectir aquestes conclusions. En la primera hi ha moltes informacions, us diria que que mireu el que està assenyalat amb unes fletxes vermelles, que és la comparació entre els resultats obtinguts pels alumnes en programa d'immersió i no immersió respecte als coneixements de castellà. I com podeu comprovar, si mireu, no sé si veureu bé les xifres, però almenys si veieu l'alçada que tenen les barres, podeu comprovar que pràcticament no hi ha diferència en els coneixements d'un programa i de l'altre pel que fa al castellà. La segona taula el que fa és recollir els diferents resultats de les proves PISA des del 2003 fins al 2009 i les proves fetes aquí a Catalunya en el 2010 en comparació també a Espanya, i el que podem comprovar és que pel que fa al castellà, Catalunya sempre treu una puntuació superior a la d'Espanya. Per tant, d'aquí es derivava la segona conclusió de l'autora, que era que els alumnes catalans saben tant o més castellà que els de la resta o del conjunt de l'Estat. La quarta pregunta diu: els o molts alumnes castellanoparlants i d'altres llengües acaben l'escolarització obligatòria amb importants dèficits en els coneixements de català si no estudien principalment en llengua catalana? I ens responia de nou l'Ignasi Vila de la Universitat de Girona. En aquest cas també fa dos tipus d'avaluacions. En el primer cas el que estudia és el nivell de coneixement del català en l'alumnat castellanoparlant de quart de primària, i ens diu que l'alumnat castellanoparlant escolaritzat en programa d'immersió lingüística sap significativament més català que l'alumnat castellanoparlant escolaritzat en castellà. És a dir, en aquest cas us ensenyo la taula de referència perquè pugueu veure com en aquest cas el coneixement hi ha moltes xifres, us he indicat quines són les més rellevants. En aquest cas, el nivell de coneixement de català en alumnes del programa d'immersió i de no immersió, tant pel que fa a la llengua escrita com en la llengua oral i escrita, si mirem aquestes xifres d'aquí, que és en programa d'immersió, coneixement de català, se situen 50-60 aproximadament, les mateixes competències en programa de no immersió 30-40, per tant són significativament inferiors en el cas dels alumnes que no estan escolaritzats en català. No sé si podré tirar enrere, sí. La segona anàlisi que fa l'autor és mirar què passa amb l'alumnat estranger i estudia també el nivell de coneixement del català escrit per part d'alumnes de sisè de primària. I la conclusió és que el coneixement de català de l'alumnat estranger depèn en un grau molt elevat, en gran mesura, del seu contacte amb el català,
Tant és així, ens diu, que si fossin escolaritzats en castellà, els seus resultats en català serien molt deficitaris. I la taula que ho reflecteix és una taula potser una mica difícil d'interpretar per les persones que no tingueu coneixements d'estadística, però us ho intento explicar d'una forma planera, que és el que tenim aquí és una sèrie d'aspectes que mirem quin tipus de relació, quin tipus d'influència tenen en el nivell de coneixement de català, en aquest cas de català escrit, per part de l'alumnat estranger. I mirem, per exemple, quina influència hi té l'expressió oral en català, l'entorn sociolingüístic, l'expressió oral en castellà, el nivell educatiu de la mare, que se sap que és un aspecte de gran influència en les competències dels alumnes, el sexe, l'assistència a l'aula d'acollida. És una sèrie d'aspectes que mirem a veure quin tipus d'influència tenen en el nivell de coneixement del català escrit, i el que es veu, us ho he assenyalat també amb una fletxa, és que la variable que més influeix és l'entorn sociolingüístic. D'aquí que l'autor ens digui que estar en un context sociolingüístic catalanoparlant és el que més afavoreix que un alumne, en aquest cas estranger, tingui una major competència en llengua catalana. Anem avançant, vaig molt ràpid, però tenim poc temps i després podeu llegir més detingudament tots aquests resultats en la publicació. La cinquena pregunta és: les persones que han adquirit un bon domini de dues llengües de manera precoç tenen més facilitat per aprendre una altra llengua comparades amb les persones monolingües? I qui ens responia són l'Aurora Bel i la Carmen Pérez Vidal de la Universitat Pompeu Fabra. Aquí no us presentaré taules perquè el conjunt d'investigacions a les quals elles fan referència són moltíssimes i he preferit en tot cas posar-vos algunes de les conclusions a les quals arriben, que són moltes. Primer de tot ens diuen que el bilingüisme aporta dos tipus de beneficis, un directe, que és donar-nos una nova llengua, tenim dues, i un altre benefici indirecte, que és preparar-nos per l'aprenentatge d'una tercera llengua. I com ens preparen per l'aprenentatge d'una tercera llengua? Doncs primer, el bilingüisme pot col·laborar a superar la influència del nivell socioeconòmic i cultural en el desenvolupament de les habilitats acadèmiques, lingüístiques i no lingüístiques. Es presenten uns estudis en què es mira la capacitat que tenen respecte al coneixement d'una nova llengua alumnes monolingües i bilingües, i troben que els alumnes bilingües obtenen millors resultats malgrat potser pertanyen a estrats socioeconòmics inferiors, menors que els monolingües. Una altra conclusió és que com més alt és el grau de bilingüisme, més bons són els resultats en la tercera llengua. I finalment també ens diuen que aquells aprenents que parteixen d'un nivell, d'un llindar alt i equilibrat en la competència escrita de les dues llengües, tant en la lectura com en l'escriptura, gaudeixen d'una preparació més ferma per l'aprenentatge d'una tercera llengua. Per tant, la conclusió és que sí que és cert que el bilingüisme adquirit d'una manera precoç, el coneixement, el domini de dues llengües adquirit d'una manera precoç, té avantatges respecte a l'aprenentatge d'una tercera llengua. La sisena i darrera pregunta en què s'estructura aquesta publicació és si hi ha proves que les persones que han adquirit un bon domini de dues llengües de manera precoç tenen avantatges cognitius comparades amb les persones monolingües. I ens respon la Melina Aparici de la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquí la professora Aparici el que fa és analitzar també diversos treballs empírics, tampoc no presentaré dades, el que us mostraré són les principals aportacions, que és que efectivament demostren que el bilingüisme no només no afecta negativament el desenvolupament cognitiu, creença que hi havia fa molts anys enrere, sinó que exerceix una influència positiva en diversos dominis cognitius des de la infantesa fins a la vellesa. L'autora recull estudis tant en relació a infants com a adults com a gent gran, pel qual podem veure com afecta
el bilingüisme en dominis cognitius en totes les edats. I en quins dominis hi ha avantatges, hi ha impacte positiu? Primer, en la flexibilitat cognitiva. Ell ens diu en mesures d'intel·ligència, en pensament divergent, en estratègies d'aprenentatge de llengua, de forma molt simple, amb la capacitat d'adaptació de canvi respecte a l'entorn de les persones. La segona avantatge, la consciència metalingüística, els judicis de gramaticalitat, una sèrie de proves que es fan respecte, per exemple, a la composició de frases i que permet, el bilingüisme en aquest cas, el que permet és que es detecti més ràpidament si hi ha congruències o incongruències en les estructures. I finalment, en el control d'atenció, en la resolució de problemes, fins i tot hi ha algunes proves de que hi ha un cert endarreriment en els símptomes de deteriorament cognitiu. Per finalitzar, i en forma de síntesi, el que ens aporta aquesta publicació és que estudiar en català no influeix negativament en els coneixements escolars de l'alumnat castellanoparlant, en cap cas, no va en detriment de l'aprenentatge del castellà, fa possible que l'alumnat no catalanoparlant adquireixi unes bones competències en català i, a més, el bilingüisme en el qual ens basem aporta avantatges com ara l'aprenentatge d'altres idiomes, la millora en l'aprenentatge d'altres idiomes, el desenvolupament cognitiu, l'atenció i la resolució de problemes o amb l'endarreriment de símptomes de demència senil. Aquí finalitzo el resum rapidíssim de les conclusions a la qual s'arriba. Us convido a que feu una lectura més detinguda. Aquí trobareu una explicació més pausada que la que us he apuntat i espero que en feu ús de l'argumentari sabent de la solidesa dels estudis que hi ha al darrere. Moltes gràcies. Moltes gràcies a la doctora Cintas per aquesta realment difícil feina de resumir tantes dades en tan poc temps. Jo crec que hem de felicitar en primer lloc els que han tingut la iniciativa d'elaborar aquest treball i els autors que ens han proporcionat aquesta informació basada, com ja diu el mateix títol, en dades empíriques. Les meves paraules per concloure i passar la paraula també al públic si, tal com suposo, hi pot haver alguna intervenció, algun comentari o pregunta addicional al final, les meves últimes paraules seran simplement per subratllar coses que haurien de ser de sentit comú, però que confirmen que el sentit comú és el menys comú de tots els sentits. Perquè quines haurien de ser les prioritats a l'hora d'establir el paper de les llengües en el sistema educatiu? Evidentment, les prioritats hauria de ser el que acabem de sentir, la comprovació dels resultats que produeix un determinat model educatiu. Si els resultats no són bons, malament, els hem de corregir, hem d'intentar millorar-los sempre, i aquests potser també poden millorar, però el que interessa més és que s'observin, que es comprovin, que es valorin des del punt de vista social i des del punt de vista polític i amb la intervenció dels experts quins són els resultats d'un determinat model educatiu. Resultats educatius, que els acabem de veure, que són positius, com també s'ha demostrat que són positius, més positius en tots els aspectes, no sols en competències lingüístiques, sinó en competències en totes les altres matèries, els resultats
dels sistemes que segueixen el català com a llengua vehicular principal a les Balears o al País Valencià. El mateix organisme encarregat de fer l'avaluació dels resultats en el sistema educatiu a les Balears ha posat en evidència que allà els centres on el català té més presència, no sols vehicular, sinó en totes les activitats i la vida del centre, obtenen més bons resultats en totes les matèries. Sembla aleshores que les decisions que prenen els polítics vagin en contra de la finalitat principal del sistema educatiu. Hem vist que els resultats educatius del model de conjunció que s'aplica a Catalunya des de fa molts anys han estat positius, que els resultats psicològics, també en la part final de l'estudi, d'un bilingüisme equilibrat o un plurilingüisme equilibrat són positius. Jo hi afegiria, perquè és un element que no es preguntava en aquest estudi, però que també val la pena que ho tinguem molt present, els resultats socials, el model de societat que es construeix a partir d'aquest sistema educatiu és una societat inclusiva i una societat basada en el respecte de les llengües que conviuen i de les personalitats o identitats culturals d'origen de tothom. Aquests resultats socials tenen també una importància extraordinària i especialment en un moment de crisi tan aguda com la que vivim en aquests moments i en un context de diversitat cultural tan gran com el que també s'ha arribat a produir a tots els territoris de llengua catalana. Per tant, és un absurd per una banda i és una greu irresponsabilitat per una altra que no es prioritzin aquests resultats òptims, tant pedagògics com psicològics com socials, i que en canvi es creï una polèmica falsa instrumentalitzant des de perspectives partidistes, instrumentalitzant les sentències judicials en favor d'una determinada minoria per qüestionar una cosa que està funcionant perfectament. Aquesta és una de les greus mostres d'irresponsabilitat d'alguns dels polítics que promouen aquest tipus de controvèrsies. Però és que a més m'interessa subratllar, i crec que val la pena que també la societat catalana ho tingui molt clar, que aquest model educatiu que seguim a Catalunya i que s'ha intentat aplicar també amb l'escola valenciana, amb les línies en valencià i amb el model educatiu a les Balears, adoptar la llengua pròpia de la societat, la llengua patrimonial històrica de la societat com a llengua vehicular, és ni més ni menys que el principi universalment vàlid perquè la sostenibilitat de la diversitat lingüística del món es pugui mantenir. És a dir, els qui treballen per un pluralisme lingüístic igualitari respecten que la llengua pròpia de cada lloc sigui la llengua usada normalment com a llengua vehicular. I això no s'hauria d'explicar, però això, per tal d'assegurar la transmissió de la llengua als nous ciutadans, evitant que aquestes llengües s'extingeixin, per assegurar la intercomprensió i la igualtat d'oportunitats entre els ciutadans, per facilitar la convivència intercultural, perquè si tots coneixem les dues llengües oficials, serà quan tothom podrà utilitzar la que vulgui sense que hi hagi incomprensió i dificultats de relació, però al mateix temps perquè això respon a un objectiu que l'Estat espanyol també hauria de tenir present, que és l'objectiu de Barcelona, que és que hem de conèixer dues llengües més una i, en tot cas, si hem de prestar atenció a les competències en alguna llengua, és
a la tercera llengua, que acaben de sortir ara els resultats, i més aviat sembla que l'estat espanyol no s'hauria de preocupar per les competències en castellà, potser hauria de tenir més interès per comprovar si les competències en català són satisfactòries, per exemple, al País Valencià, cosa que l'estat espanyol no sembla que el preocupi gens, i sí que podem preocupar-nos una mica tots perquè el nivell de competència en altres llengües sigui millor. Hi ha temes que mereixen debat pedagògic sense aquestes interferències pernicioses perquè es pugui avançar positivament en el model educatiu. Però és que, a més, el marc europeu comú, com saben tots els que el coneixen, com saben els ensenyants que s'han preocupat per fonamentar bé l'aprenentatge de les llengües, a part de la competència plurilingüe, introdueix un concepte que és la competència intercultural. I els que promouen aquesta fòbia contra l'aprenentatge i l'ús del català estan actuant exactament en contra d'un objectiu europeu assumit per l'estat espanyol, si més no teòricament, la competència intercultural definida com a superació dels prejudicis interculturals i la capacitat de relacionar-se amb la diversitat cultural i gestionar els comportaments d'acord amb una visió conscient i positiva de la diversitat. La visió conscient i positiva de la diversitat que trobem a faltar. En començar aquest acte, el president de la secció de Filosofia i Ciències Socials es referia a una expectativa del moment de la transició política, que l'estat espanyol pogués avançar cap a un pluralisme lingüístic igualitari. Doncs bé, la realitat ens està mostrant que al contrari, el que intenten els poders de l'Estat és legitimar la desigualtat lingüística. I això és encara més irresponsable que el que dèiem respecte a les polèmiques que es promouen en el sistema educatiu, perquè pot portar la societat a una situació límit de la qual jo crec que en un moment com l'actual se'n poden derivar conseqüències bastant negatives. A l'estat espanyol s'ha produït un fet que jo crec que hauríem de tenir molt present, que és el punt de partida de totes aquestes sentències que ara s'aniran produint i potser d'algun altre intent legislatiu que també és probable que es produeixi. Es produeix amb la sentència del Tribunal Constitucional respecte a l'Estatut de Catalunya, aproximadament en aquestes dates de l'any 2010, es produeix un fet insòlit, i és que la mateixa sentència, el Tribunal Constitucional diu dues coses tan flagrantment contradictòries com la següent. A la pàgina 473 de la sentència, apartat 14A, diu respecte a la supressió de la preferència del català com a llengua pròpia, com a llengua oficial pròpia, no puede tener preferencia por ninguna de las dos lenguas oficiales. Això és el que diu a la pàgina 473. La mateixa sentència, tres pàgines més endavant, apartat 14B, pàgina 476, diu: un deber de conocimiento del catalán, equivalente en su sentido al que se desprende del deber constitucional de conocimiento del castellano, sería inconstitucional y nulo. Dius, perdoni, no acabava de dir que hi havia d'haver una estricta igualtat entre les dues llengües oficials o hi ha d'haver una estricta desigualtat? A la mateixa sentència no es poden dir dues coses tan contradictòries sense que un tribunal quedi bastant deslegitimat. I el problema jo crec que és aquest. Estem en un estat que intenta construir una desigualtat lingüística legitimada en comptes de treballar pel que hauria de treballar un estat realment democràtic, que és per avançar junts cap a un pluralisme lingüístic igualitari, que és el que a tota Europa i a tot el món valdria la pena construir. I això ho diu, i és una citació
que dec el bon amic Miquel Strubel, ho diu un treball recentíssim d'un dels politòlegs més reconeguts, Philip Van Parijs, amb un treball que es titula, molt significativament, Justícia lingüística per a Europa i per al món, publicat per la Universitat d'Oxford el 2011. En les conclusions, entre les conclusions d'aquest treball, diu: la manera més efectiva d'arribar a la justícia lingüística entesa com a paritat de respecte consisteix a garantir a cada comunitat lingüística el dret d'establir la seva llengua com a mitjà d'instrucció i comunicació pública en algun territori, sempre que assumeixi el cost de fer-ho. Els observadors que treballen, els experts que treballen per la bona pedagogia i per la convivència igualitària entre les llengües del món, sabem què és el que diuen. El sentit comú faria que els polítics escoltessin aquestes veus, constatessin els resultats i actuessin en conseqüència, en comptes de posar pals a les rodes a les escoles que tenen unes dificultats bastant especials, incrementades per les restriccions econòmiques i de personal i de mitjans que en aquests moments també pateixen, i a una societat en crisi on hi ha tanta diversitat, promoure la conflictivitat o la dissensió social en comptes de la cohesió social és d'una irresponsabilitat indigna d'uns polítics elegits. I com he dit en alguns articles, si els polítics que fan això no canvien de comportament, nosaltres haurem de canviar de polítics. Segur que hi ha comentaris, intervencions, preguntes, aclariments. És el moment. No sé si tenim algun micròfon perquè se senti millor. No, no hi ha micròfon. Si us voleu acostar, podeu dir la pregunta des d'aquí i se sentirà també per internet. Bé, la pregunta seria general, seria saber què en penseu d'uns apunts. Però vagi primer, suposo que tothom diríem el mateix, moltíssimes gràcies, i és un goig, oi, saber que estem en un país i en una nació on ens donen testimoni de serietat en l'estudi, en l'exposició, en les vivències, en les idees. És un goig pertànyer a Catalunya quan ho se sentim. Però dit això, diria, home, el model i l'estudi que s'ha fet, moltíssimes gràcies, però encara sembla que digui: Castella, no et preocupis, que no passa res. I a més diu: és que el bilingüisme és molt maco per aprendre, no? Molt bé, però en quin bilingüisme estem? Perdoneu, vull ser breu, però hi ha unes coses que sembla que les diríem tots. La meva neta, que està a Hawaii i té un bilingüisme anglès-català per família i per estat, realment li va molt bé, sigui dit això. Però amb aquest estudi potser li falta, cert, dir que el nostre bilingüisme, ho llegiré per ser breu, el que he apuntat, a veure què en penseu. I aquest model estudia les coses davant d'una realitat actual, certament, de la nostra comunitat humana, el país. Però aquesta realitat actual és filla d'atrocitats i de desgavell que estan relacionades amb conflictes de poder, de domini i de subordinació. I aquests conflictes i aquestes, jo li dic atrocitats, perquè no, doncs han posat dificultat en anys seguits, més de 40, d'integració i d'immersió
dificultats enormes. Següent apunt, doncs, si fóssim com França, no tindríem la necessitat d'aquest informe. Seria un altre, però aquest no. És per considerar-ho, perquè potser algun dia serem com França i respectarem una realitat actual on hi ha un domini lingüístic de ciutadans en castellà, però que no seria fill de les atrocitats que he anomenat. Heu dit ciència, per últim. Mira, jo diria humilment que sóc biòleg i sóc doctor en psicologia, i per tant la ciència i la psicologia profunda, humana, i no només d'una ciència que derivi de la il·lustració i de les mentides estadístiques, vosaltres no heu dit mentides, però sabeu aquell còmic que diu hi ha mentides i algunes estadístiques. No, no és el cas, perdoneu que no és el cas. Quan vaig fer la tesi vaig tenir que fer fins a l'Institut d'Estadística i Multidimensional Scales, tranquils. Però la psicologia profunda em sembla que veu contraris. Per ser breu, ho diré breument. És cert que si la meva filla anés a una escola castellana i de taula li diguessin esto es mesa, no estaria bé, oi? Per tant, és cert per un extrem, per un pol, que la llengua materna s'ha de respectar. Però en un altre pol, ho heu dit magníficament, i el multilingüisme que heu citat en el nostre país, no? Hi ha una comunitat humana amb un idioma propi, etc., una identitat de comunitat humana i de poble. I en el tema, no en les sentències, això són dos pols. Jo i que estem tots d'acord que la immersió lingüística respecta els dos pols, però buscant, com diem en psicologia profunda, una síntesi de contraris, el que nosaltres diem el mysterium conjunctionis, el misteri de la unió de les coses perquè tira endavant, que no és una barreja qualsevol ni un cafè amb llet. Que la sentència ni mira els dos pols i ja ho he dit molt bé el que fa. És confusió absoluta, no? I per tant jo crec que ens hauríem de moure en aquest sentit de valorar la immersió lingüística com una riquesa de síntesi creativa d'un poble. Bé, és una observació que no sé si algun dels autors o coordinadors de l'estudi volen comentar. El que sí que agrairia més que les intervencions fossin breus i s'adrecessin a algun dels ponents perquè pogués intervenir si ho volen més persones. Hi ha una altra paraula demanada ja? Sí, doncs el següent, sisplau, senyor Martí Teixidor, sí. Ara ja tenim un micròfon. Gràcies. Soc Martí Teixidor de l'Universitat Catalana de Pedagogia. Gràcies per la presentació. Lamentablement ve en un moment doblement oportú, no ho esperàvem, no estava, suposo, previst d'així, però és una ocasió per refermar les posicions amb una bona base, amb aquesta base doncs, d'estudi el més científica possible. Els quatre punts primers doncs, clarament fan referència a les constatacions de les proves que hem fet amb estudiants de Catalunya i hem pogut fer els contrastos i això doncs cal dir obertament que no hi ha tantes pèrdues i han sortit unes difusions d'aquells altres informes, ara no me'n recordo com es deia aquell, no em surt el nom, però aquell informe que surt de tant que venen a dir que bueno, no sé on el treuen. Em centraria en els punts 5è i 6è que tracta bastant del bilingüisme i precisament trobo que no sé veure l'enllaç amb la presentació inicial que també doncs, esmenta el programa d'immersió lingüística. Esclar, el model lingüístic escolar de Catalunya és un model bilingüe o en tot cas una part important és el programa d'immersió lingüística. Evidentment, si s'arriba al bilingüisme, jo entenc que hi arriba la persona a tenir una competència bilingüe, que realment pot moure's amb dues llengües sense traducció i hi hauria la persona que més llengües, ben poliglota. Però, i els països evidentment no són bilingües, o sigui que hi ha una llengua que està per sobre i l'altra per sota. Per tant, aquell esment que feies Isidor Marital d'aquella sentència, no sé d'on ho treuen, però sempre hi ha una llengua que està per sobre de l'altra i no podem pensar en països bilingües. L'altra cosa és que hi hagin diferents llengües que respectin fins i tot les llengües minoritàries. En aquest punt del bilingüisme, esclar, no veig com enllaça, repeteixo, amb la part d'immersió, que de fet és immersió per uns. Pels altres potser no ho és de la mateixa manera, perquè venen amb aquesta llengua catalana des de la família i potser s'hauria de veure l'enllaç entre un programa d'immersió per uns
és la llengua pròpia pels altres, però que també han d'arribar a tenir amb un perfecte domini una segona llengua. I a més en aquests dos punts, 5è i 6è, o que correspon a aquestes preguntes, clar, veig que les referències són totes a Canadà, per tant, bueno, el model que vam adoptar inicialment fa 30 anys, però ara tenim un recorregut nosaltres de 30 anys, em sembla que hem avançat molt i hauríem de poder dir més coses de la nostra situació, més evidències de la nostra situació. I això em porta a una preocupació que aquesta no acostuma a sortir amb estudis de dades, de proves, que és comprensible, però hem de fer un pas més, potser no ens el faran a fora i ho hem de fer nosaltres, és la qüestió de la motivació, el gust per la llengua, la voluntat de fer servir la llengua. Perquè ho hem fet molt bé, els nanos aprenen el català i per tant el català i el castellà el saben a primer, segon, tercer, quart, cinquè de primària, però a partir de cinquè, sisè de primària, quan passem a secundària, hi ha uns sectors de nanos que diuen no vull parlar-ho, no quiero, no me gusta, i realment després de tants anys d'haver pogut ensenyar-vos la llengua, com és que, per mi aquesta és una preocupació, no sé si la tenen al Canadà, però nosaltres la tenim, com és que nanos que podent ser competents a la llengua abandonen, no tenen voluntat de comunicar-se en aquella llengua, i això doncs és de les coses, perquè al final la legitimitat nosaltres ens vindrà no de les lleis, ja veieu com ens estan torpedejant amb sistemes jurídics i lleis, i les lleis es fan i es desfan, i els drets fins i tot ho cantava en Lluís Llach, no? Lamentablement, les lleis han de sancionar allò que ja havíem encaminat. De fet, la legitimitat social de la immersió la va donar la mateixa ciutadania, començant per Santa Coloma i zones perifèriques. Per tant, la legitimitat ve de que la gent veu que la millor alternativa pels seus fills, també per les famílies de parla castellana, que s'estimen en castellà, l'escola els ofereix la possibilitat del català, i després convé que estan arribats a 11, 12, 13 anys, parlin la llengua amb voluntat pròpia, i això no ho acabem d'aconseguir. Aquí tenim un punt de dèficit que... Gràcies. Una de les... Moltes gràcies per les dues intervencions. La primera, jo crec que és, ens fa reflexionar i potser no requeria una resposta immediata, o potser sí, però ja no... No en sóc capaç. La segona intervenció, sembla ben bé que el doctor Teixidor hagi sentit una conversa entre l'Isidor i jo fa pocs dies. A la càtedra de multilingüisme, he de dir, de quan ell n'era el director, vam promoure un reader, un recull d'articles sobre justament la voluntat de comunicar com a mètode per aconseguir els millors resultats en l'aprenentatge, en l'ensenyament i aprenentatge de llengües segones o estrangeres. I aquest és un, diguéssim, és un tema pendent que tenim de presentar al públic, perquè ens sembla que és un recull que fa el pas entre què diuen les grans patums que han fet estudis, molts estudis al Canadà, és un referent, em sembla que obligat en aquest camp, però també amb aplicacions molt més a prop de casa i escoles tant del País Valencià com de Catalunya. I per tant és un treball que em sembla que referma justament el que dieu, que la voluntat de comunicar ha de ser l'objectiu principal dels professors, perquè tota la resta va al darrere. Quan diem motivació, doncs estem en la pràctica estem dient això mateix. Bé, si no hi ha més intervencions, probablement la lectura detinguda de l'estudi ens proporcionarà altres elements de reflexió. En qualsevol cas, no sé si el copresident vol dir unes paraules per cloure. Jo només volia fer una petita suggerència. Suposo que ho heu contemplat, però hi hauria una certa urgència que aquest treball es publiqués evidentment en castellà i en anglès, amb rapidesa. Però crec que interessa... aquests arguments els hem de fer arribar més enllà dels que ja n'estem convençuts de la virtut del sistema. No? I simplement insistíem que em sembla que contribucions com la que heu fet a mi em recorden una mica aquests treballs que darrerament es veuen respecte a les infraestructures. No? És a dir,
que algú, com deia el president de la secció filològica, que algú pensi que les infraestructures s'han de fer en funció de les necessitats i no per altres criteris, no? I que crec que aquest desenvolupament que heu fet de fer un mapa en què realment es veu les virtuts d'aquest sistema ha de ser una manera de treballar, no? Em sembla que els promotors i els autors del treball estarien encantats que pogués sortir en versió en castellà i també en anglès. I jo, per part meva, encara que estem tots en un període d'escassos recursos, crec que mereixeria la pena fer un esforç i trobar-los. I simplement, per acabar, les gràcies a tots i subratllar una vegada més que l'objectiu del sistema educatiu, ben entès, és aconseguir aquests bons resultats que acabem de sentir i en cap cas sacrificar els bons resultats perquè hi hagi una petita minoria de pares que puguin triar quina llengua vehicular volen, encara que tot el sistema educatiu i el projecte de convivència harmònica en la diversitat se sacrifiqui en funció d'això. Això seria capgirar-ho tot i, per tant, és inadmissible. Gràcies a tots, gràcies a totes, i segurament haurem de tornar a picar pedra en les mateixes qüestions. I tornarem.